La higiene de mans és una de les principals recomanacions per no contraure el coronavirus. Aquestes parts del cos s'han de rentar diverses vegades al dia, com a mínim durant 60 segons cada vegada. Mesures de prevenció per no contagiar-se. Si no és tenir por, sinó que és ser conscients, no, de la malaltia que hi ha rondant i, per tant, tenir aquestes prevencions, rentar-nos les mans, si tenim símptomes, quedar-nos a casa o tossir no utilitzant les mans. Els responsables de l'Hospital Comarcal també demanen a la ciutadania que s'evitin les aglomeracions al centre per evitar contagis. I sobretot que amb els pacients de llarga estada, que ja són pacients d'edat i que tenen, són més febles, per dir-ho d'alguna manera, doncs el mateix, no? Que si doncs el anem a veure i estem amb ell, doncs intentar que hi hagi el mínim de persones. Per evitar això, per evitar aquest contagi d'uns als altres, o inclús que els propis professionals es puguin contagiar. Si acompanyem el malalt doncs amb alguna visita, a consulta externa amb algun especialista, doncs també si la persona pot anar sola, preferiblement doncs que hi vagi sola, i si ha d'anar acompanyada també que només pugui ser d'un acompanyant, perquè així ens evitarem també que hi hagi molta gent a l'hospital. Les jornades Sumem no arribaran a la 6a edició el proper divendres 20 de març. L'organització, per tant, compleix amb les directrius del Departament de Salut de cancel·lar les activitats que agrupin molts professionals del sector per culpa del coronavirus. Tinguem una situació doncs, ja més estable, no? I puguem tornar a reemprendre doncs, aquestes jornades que fem amb les associacions del Ripollès i les puguem portar a terme. La nova data de celebració s'anunciarà en els propers dies. I aprendre també a gestionar.